estàs llegint? Estic llegint l'assassinat del professor de matemàtiques. I de què tracta? Doncs... En Flip és un professor de matemàtiques que té 3 alumnes, en Lluc, l'Adela i el Nicolau, que no se'ls dona bé les matemàtiques. Un dia, en Flip és assassinat davant d'ells. El professor els deixa pistes per tota la ciutat. Han de resoldre cada problema que hi ha a la carta per poder descobrir l'enigma i trobar el veritable assassí. Doncs me'l podràs deixar per llegir? Sí, esclar.